magnífica. És una experiència magnífica, sí, perquè jo no havia participat mai en un projecte d'àmbit públic, ni havia participat en un parc o en edificis, n'havia fet molts. Bueno, jo no, però bueno, havia format part de l'equip que els feia. Llavors dius, per mi el parc doncs, és algo com molt emblemàtic. El sento com meu. Sí. Bueno, jo venia de la típica promoció privada d'un promotor i cinc paletes, fem un bloquet de pisos. Clar, treballar aquí amb equips de les direccions facultatives, que venien tres enginyers, a l'Ajuntament, doncs, tots els diferents serveis, departaments que tocaven, amb les companyies subministradores, clar, aquí doncs, he pres la tira no, de coordinació, de treball en equip, sobretot, que no és la decisió d'un promotor privat, sinó són decisions que, sobretot això, no? Molta transparència. No? Hem conegut molta gent i hem tingut moltes experiències de relació humana, que això també a vegades és molt bo. Per tant, ha sigut una experiència també molt, bueno, jo crec que molt enriquidora per tots. Lo involucrado que ha estado la gente, no solo yo, sino todos mis compañeros que tengo aquí han sido grandes profesionales. Y han dado el 100% para que esto salga bien y salga adelante. La mayoría de nuestros clientes son veïns d'aquí, de Santa Perpètua, y ahora ya no només hem ayudat a arreglar, a millorar les seves vides, en el sentit d'arreglar les seves cases i cuidar-les i posar les maques, i ja que no només estiguin a gust a casa seva, sinó quan surtin que també vegin coses maques i que el poble estigui arreglat i posar-lo maco i a cuidar el poble. Sons com una mica part teva, no? Perquè, clar, has posat esforç, has estat aquí pues, preocupant-te per les plantes, que si els arbres estaven tots, que si posem-li els tutors, que la gent disfrutarà pues, de lo que tu has fet, no? De la teva feina. Però aquí, a més, pensant que després aquí, sobretot al parc i la bassa, passejaré pues, a la meva dona, amb el meu fill, amb els meus amics, pues, clar, perquè si no pues, fa goig i t'impliques molt. Vols que quedi molt bé. Sí, sí, representa que treballo per mi amb l'aspecte de que les obres que fem aquí a l'Ajuntament també repercuteixen en el benestar de la gent que vivim aquí. Pel tema de que agrada ajudar a l'Ajuntament del teu poble, agrada veure el barri que està canviant. Nosaltres, Subministra Santa Perpètua, portem el nom del poble a la nostra empresa. Això és la nostra casa, som tots aquí. Llavors, poder col·laborar a posar el poble més maco, a donar-li un altre valor, ha sigut un orgull i ha sigut com ajudar la nostra pròpia família.